Margot, la dels ametllers bords, com ha dit... Com ha dit? Pau. I això, té tres parts. La primera part és a poqueta nit, la segona és la nit i la tercera és l'aurora. I bé, conté un poc el meu pas de la infantesa a l'adolescència. Comencem la primera part. Has pujat el camí vell de pols i pedres ja fosques. Has girat, com ho sols fer, entre flors, liles i roses. Has fet el mateix camí que fas sempre, a totes hores, i has vist aquell llum encès. Avui l'ha encès un poc més prompte. T'ha inundat aquell olor de pimentó i de peix fregit, i amb el negre a l'horitzó, com a amenaça de nit, t'has fixat en el cel blau, en la serra i en els pins, en la mata de romer i en les teules dels veïns. Avui no baixes per davant, que avui baixes per darrere, un camí també molt vell, ple de pols i ple de pedres. A la dreta aquell barranc i a l'esquerra verdes herbes, i darrere la mariola, i de sostre les estreles. Has fugit del poble aquell com qui fuig d'una desgràcia. Has eixit, ara, corrents. Has eixit buscant-te casa. T'agraden els bancals erms i corres per ells, amb ràbia, res a veure com corries quan ta mare t'esperava. Has vist a casa molt lluny, més enllà de la Solana. L'has vist entre séquies i pins. L'has vist entre pedres i palla. Ta casa farà olor a blat. Ta casa tindrà el gust de l'aigua, d'aigua fresca de mariola, d'aigua fresca de rosada. T'has vist entrant a ta casa amb l'últim cant de la xitxarra. T'ha ferit aquell punyal, aquell vent, el gust de fava. Has fugit negligentment. El sopar ja estava en taula. Ara passa la segona part, que és la nit. És molt freda aquesta pedra, aquest banc de pedra blanca, aquesta gelor, la teua, la gelor d'un cor que mata. És molt fosca aquesta nit, i llarga, llarga i gelada. De vegades ve l'oblit. Quan se'n va, torna la ràbia. Si eixes mans no s'agafaren, si eixos ulls mentiren bé, si eixe amor no fos el vostre. Vull tornar ben pront a casa per llevar-me de la boca. Vull tragar-me l'amargor que he rosegat des de l'ombra. Vull tragar-me esta amargor que se m'escampa pel cos com el vent ho fa la pols amb cada batec del cor. Esta nit és massa freda, esta nit és massa llarga, esta nit, aquelles mans, l'amargor que no s'acaba. Esta nit és massa fosca, però al fons despunta l'alba. L'aurora. Tornes sol pel camí fosc, el llarg camí de tornada. Tot sol te'n tornaràs avui en la freda matinada. Caminaràs sol entre els pins, seguint l'antiga petjada, evocant sol nits d'agost, de salau, de corda i canya. I demà t'aixecaràs i lluirà el sol matiner. Encara amb un frescor de nit, eixiràs fora, al carrer, fulles verdes a la parra, la taula fora també. El iaio va per l'aixada, la iaia agrana el patiet. Avui la vida és tendra i dolça, avui del tas dolç de cirera, d'eixa cirera tan bona del cirer de la querena, d'eixa cirera tan jove, tan bonica i tan perfecta, que els ocellets s'acosten per no llevar-li bellesa. Has pujat el camí vell de pols i pedres ja fosques. Has girat, com ho sols fer, entre flors, liles i roses. Has fet el mateix camí que fas sempre, a totes hores. Aquell llum està apagat. L'encens tu, que vindrà prompte.